Avui és un dia molt important per al barri de Sant Clarera. Avui s'ha obert una de les reivindicacions d'aquest barri, que és un centre de dia, més un centre de dia que duia un edifici que duia molt de temps tancat i que finalment ja s'ha convertit en un edifici que se pot utilitzar, que pot millorar la qualitat de vida de les persones majors i dependents que viuen en aquest barri. És un centre de dia de 30 places, construït per l'Ajuntament i que avui nosaltres hem firmat amb el Batlle la concertació de places. Hem firmat un conveni per 3 anys, 22, 23, 24, per un valor de 3.300.000 euros, que se concerten 150 places de 5 centres de dia, inclòs aquest de Sant Clarera. Estan pendent de firmar el concert de Sindioteria, que seria el 6è centre de dia. Un centre de dia a cada barri és fonamental, com a població estem envaint i per tant això ha de ser un logro que progressivament ho aconseguim entre les administracions, Ajuntament i Govern de les Illes Balears. Avui estic molt content perquè complim un deute que teníem amb el barri Son Cladera, que era abrir aquest centre de dia, perquè aquest centre de dia se va acabar l'obra el 2011, però va haver canvi de govern i en les retallades mai se va posar en marxa com a centre de dia i després l'Ajuntament va deixar en aquell temps de gestionar els centres de dia. Nosaltres hem recuperat la gestió i passarem de tenir 4 quan va començar el nostre govern a quan acabi aquesta legislatura tindrem 8. Haurem doblat el nombre de centres de dies i hem de continuar obrint centres de dies perquè això és un dels millors serveis que podem tenir a un barri. Moltes persones dependents tenen aquí un espai on passar el dia, on tenir activitats, estimulació i les seves famílies també per poder fer, descansar, fer coses que tenen que fer, que no és estar sempre pendent de la persona que tens estimada al teu costat, que no pot valser per si mateixa. No? Per tant, un servei fantàstic, boníssim, que nosaltres aspiram a que arribi a tots els barris. I ja dic, hem doblat el nombre de centres de dia i també ho fem amb molt bona coordinació amb el govern de les Illes Balears, també com ha explicat molt bé la consellera, establint acords, no?, de finançament de les places de centres de dia i també vull agrair la feina que s'ha fet des de l'Àrea de Benestar Social, que ha permès, com dit, duplicar el nombre de centres de dia i que continuarem d'aquesta manera en el futur. Un dels principals problemes que tenim a la nostra ciutat és la solitud de la gent gran, no? I aquests centres de dia ajuden, en primer lloc, a millorar la conciliació laboral de moltes famílies i després també a detectar casos de solitud, no? Especialment a gent dependent, no? Perquè tota la gent que està al centre de dia té un grau de dependència. Per això avui ens congratulam i ens felicitam de que puguem obrir aquest centre de dia, que descentralitzem a l'Eixample i a la zona periurbana de la ciutat d'aquests equipaments que són claus per poder cuidar a la gent gran i a la gent especialment vulnerable.